El nostre programa electoral pretén donar respostes a les problemàtiques de la gent i per això la nostra prioritat també és crear noves polítiques d'ocupació i inserció laboral, oferint projectes i plans d'ocupació, promocionant el comerç local i incentivant la creació de noves empreses. Continuarem donant suport a les entitats socials i culturals, com a nexe d'unió i integració de la societat. Dinamitzant espais culturals com ara la Quadra, el Castell de Penyafort, i fomentant així la cultura tradicional, els balls populars i les festes majors dels monjos, la Ràpita i Cal Rubió. Promocionar el municipi a través de les fires de Transhumància i el Remeiar i potenciar el Festival de la Mostra Artística com a referent de la cultura i l'art amateur. Continuar aplicant el Pla de Desenvolupament Turístic Municipal, potenciant les rutes turístiques i coneixement del patrimoni natural, històric i cultural. Fomentem l'ocupació. Potenciem la cultura i el patrimoni local. Perquè estimem Santa Margarida i els monjos. Vota socialista! Vota Imma Ferrer. L'alcaldessa que vols.